Can Morera, bé, va haver-hi polígons buits al costat. No entenc per què s'han de fer polígons nous. Si els polígons que ja estan construïts estan mal parcel·lats amb les parcel·les petites, busquem responsables de per què no en saben prou o per què no tenien prou visió estratègica o de futur. Jo trobo que estem... Jo n'hi dic la frontera entre les dues Catalunyes, la Catalunya industrial i la Catalunya rural. Només cal veure l'autovia. Ostres, fins aquí és indústria i a partir d'aquí ja comença a ser rural. I això és intrínsecament bo i és intrínsecament... té potencial per fer-hi moltes coses turísticament. Vull dir, aquesta pau i aquesta tranquil·litat és el que busquen molta gent que ve d'una gran ciutat. I anava a dir una altra cosa, però se m'ha oblidat, o sigui que passo la paraula i la torno a dir quan em vingui. No, jo... Rosell. Jo estic pensant que, clar, la gent veu la indústria com la panacea. Potser ho sigui, però no tant. La panacea ho era als anys 80. Avui en dia ja no. Mira, aquí darrere estan fent unes meravelloses obres que en aquest tros de mitja illa de cases aquí hi havia 1.000 persones. No hi hauran empreses de 1.000 persones, ni a Can Morera ni enlloc. A la trama urbana d'Igualada, per exemple, allà al Punta Blanca, una illa sencera, allà hi cabien 350 persones. No hi haurà empreses de 350 persones que vinguin a un polígon. Les indústries ja no generen tants llocs de treball, perquè si generen molts llocs de treball se'n van a qualsevol país on la mà d'obra sigui més barata. Estem parlant de globalització, caben a qualsevol lloc del món. Qualsevol lloc del món és més barat. Vull dir, des d'Europa de l'Est fins a Àsia, Àfrica, allà on sigui. I una altra cosa, aquí estem mancats no sé si d'indústria, però estem mancats de llocs de treball perquè hi ha molt atur. Hi ha molt atur. Ara bé, el perfil d'aquestes persones desocupades encaixa amb el de les noves indústries, TIC i megadates, potser no. Ara bé, encara que no encaixi, jo trobo que aquestes indústries, més tecnològiques, han de venir. Perquè, i ara trec la destral i em caurà alguna colleja quan surti d'aquí, però cal que a Igualada hi vingui gent de fora. Cal que vinguin estudiants de fora a la nostra Universitat de Lleida. Cal que vingui gent, turistes, a passar el cap de setmana o a passar una setmana. Cal que vingui gent a treballar de fora, perquè ens ensenyin noves maneres de fer, perquè ens ensenyin noves idees, per aprendre. Perquè aquesta mentalitat d'ITVs no ens porta enlloc. Ens ha deixat estancats.